Moure's volant. Rumb cap a una aviació més sostenible. Ecotendències Cosmocaixa. El somni de volar. Fa molts segles que els humans van començar a somiar en volar. Leonardo da Vinci, per exemple, ja al segle XV, va dissenyar diverses màquines voladores amb l'intent de tocar el cel. Al segle XVIII, el somni es va fer realitat, tot i que no va ser fins a principis del segle XX que va ser motoritzat. D'aleshores ençà, hem estat capaços no només de volar d'un punt a l'altre del planeta, sinó d'enlairar-nos fins a l'espai. Tant a l'aviació comercial com corporativa, esportiva i utilitària, s'hi ha produït avenços tècnics que han canviat la nostra mirada, el nostre horitzó, les distàncies, la manera com ens desplacem i com percebem el món. Paisatges aeris. El desenvolupament de l'aviació ens ha desvetllat un nou paisatge urbà, internacionalitzat, interconnectat i global, i les ciutats cada vegada són més a prop. Conseqüentment, el mapa d'infraestructures es densifica, s'incrementa el nombre d'aeroports, molts dels quals esdevenen grans centres d'activitat, amb serveis, comerç, restaurants, hotels... El trànsit aeri assoleix volums considerables. Segons el Consell Internacional d'Aeroports, l'any 2010 es van transportar 5.000 milions de passatgers i 91 milions de tones de mercaderies. A Espanya, en els darrers 10 anys, el nombre de passatgers s'ha incrementat en un 34%, mentre que el volum de mercaderies ha crescut en un 6%. Volar ha esdevingut quelcom accessible per molta gent, gairebé domèstic, especialment arran de la gran popularització del model low cost, basat en un nou concepte de màrqueting, serveis i venda online, i sovint en l'ús d'aeroports secundaris. I es preveu que les necessitats de transport aeri no parin de créixer, principalment a la regió d'Orient Mitjà i al Pacífic Asiàtic. L'aviació és, doncs, un motor de desenvolupament territorial que ens permet moure'ns a gran velocitat entre dos punts llunyans. Però quins són els seus impactes? El 100% de l'energia consumida pels avions prové de combustibles fòssils. Un avió consumeix 60 litres de combustible cada minut de vol, que es tradueixen en 160 quilos de diòxid de carboni. Avui en dia, el transport aeri causa un 2% de les emissions d'origen humà, amb més de 600 milions de tones de CO2, i es preveu que s'incrementi fins al 3% cap al 2050. Propera destinació. Els impactes ambientals i l'escalfament global, juntament amb l'increment de la sensibilitat social, imposen una nova ruta cap a una aviació més verda, més eficient i de menor impacte. La carta de navegació marca noves destinacions i s'inicia amb la incorporació al mercat europeu d'emissions de l'aviació comercial el 2012 i els objectius marcats per la Unió Europea per al 2020. Tenim grans desafiaments que requereixen importants inversions, compromisos i cooperació entre el sector públic i privat i un canvi de mentalitat. Des d'aquest origen, ens dirigim cap a una destinació marcada per una major eficiència. Com ho mostren el Boeing 787. O la nova família d'Airbus 350. Noves tipologies i models d'aeronaus. Cada nova generació d'avions és, almenys, un 15% més eficient que l'anterior. Nous sistemes de propulsió. Una disminució de la contaminació. Una millor gestió i operació. El fet de volar no és natural pels humans. Hem sobrepassat les limitacions tècniques, però tenim grans reptes ecològics. Tots en som responsables. El primer pas és plantejar-nos: són imprescindibles tots els nostres vols? Quan serem capaços de volar d'una manera sostenible?
Ens arribarà una nova manera de moure'ns volant?